Sanchis del Pemoy, l'Alicantí, que ha acabat en tercera posició en esta Challenge 2022 i que avui ha mantingut aquesta posició. No sé si en la crono individual tenies alguna esperança de poder encara lluitar per alguna cosa més. No, la veritat és que anava més a defendre la tercera posició perquè els dos de davant van molt ràpid i sabia que era complicat. I no les tenia tampoc totes en mi en fer tercer, però bueno, al final he tingut sort i ho he pogut mantenir. Quin és, Joan, en el moment en el que més has disfrutat d'aquestes 7 etapes de la Challenge que t'han portat fins a aquest pòdium? En totes. Igual en Vilafamés, que per mi és una carrera que m'agrada molt. Se'm va trencar la bici, vaig tenir un problema mecànic, però bueno, així i tot, és la millor carrera de totes. La Challenge en general, o sea. Què li diries a algú que mai ha provat la Challenge, que algú que ja ha arribat així, que ve d'un equip de Múrcia, Alicantí, i que s'ha col·locat en el pòdium? Pues que té que vindre a córrer la Challenge. La Challenge és, sempre ho dic, jo després ara comencé les carreres amateur, però la Challenge és la millor carrera de tot l'any per mi, és on més disfrute i m'ho passo sempre molt bé. Un missatge per a aquests companys d'equip, no sé, a qui li dediques este pòdium, este esforç que has pogut fer per a portar-te a aquest lloc del pòdium? Bueno, la veritat és que he corregut a soles, perquè l'equip no ve així, és de Múrcia. Però bueno, a tots els amics que tinc en altres equips que sempre estem, és com córrer en casa i sempre estan animant-nos. Avui, per exemple, en el Montpedal està calentant en ells i per això vinc a Castelló, perquè és com estar en casa. T'esperem en la pròxima. Joan, enhorabona, gràcies. Moltes gràcies. Joan Sanchis en aquesta tercera posició del pòdium final de la Challenge 2022.